Bon dia. Reprendrem ara les jornades amb el bloc d'educació. Crec que per la majoria dels assistents a aquestes jornades, ja siguin familiars, logopedes o educadors, l'educació és un dels grans pilars fonamentals per aconseguir que els nostres fills sords amb deficiència auditiva puguin escolaritzar-se en escoles ordinàries, totalment inclusives i oralitzades. Per això, a CAPS, per la importància d'aquesta temàtica, crec que ha creat un bloc molt interessant on fem una petita visió de tot el recorregut que pot tenir un nano des de l'educació infantil fins a arribar a la universitat. Bé, la primera ponència ens parlarà sobre l'estat i la situació de l'escolarització a Catalunya de l'alumnat sord en modalitat oral a l'educació obligatòria i postobligatòria. D'on partim, a on estem i, sobretot, cap a on anem, ens parlarà la senyora Cristina Pellicer, que és la subdirectora general d'Ordenació i Atenció a la Diversitat. És una gran experta en temes d'educació, sobretot perquè de la seva subsecretaria en surten moltes de les recomanacions que afectaran a l'educació en els nostres fills. Endavant, Cristina.